A Sputnik Televisió no ens agrada fer televisió en sèrie. Per a Sputnik Televisió, els espectadors sou la nostra màxima. És per això que fem televisió de mercat. Per avui hem comprat una sèrie d'oferta. Si serà bona o no, això és com els melons, és cosa vostra. Hola, sóc un cap de programes, oi que són una porqueria els programes de la tele? Ho veieu? Sabem riure'ns de nosaltres, però al mateix temps ens esforcem per trobar mètodes que ens permetin fer una televisió millor. Potser potable i tot. I hem pensat que Instacom és el mètode que busquem. Instacom és el nou sistema que us permet a vosaltres, els espectadors, comunicar-vos directament amb l'actor mentre esteu mirant d'aparell. Només cal que agafeu aquest comandament a distància Instacom. I llavors, mentre veieu el programa pilot que ara us ensenyarem, si hi ha alguna cosa que us agrada, només heu de prémer el botó verd. Si veieu alguna cosa, qualsevol cosa que no us agrada, només heu de prémer el botó vermell. Els actors rebran el missatge a l'acte. Fem una prova ara amb l'Instacom amb una nova sèrie amb gran futur. Una família amorosa. Una família amorosa. Hola, hi ha algú a casa? Hola, amor meu, t'he trobat a faltar tant avui. Una abraçada. Més tard. Saps què? Avui en Timmy ha portat les notes del col·legi. Ah, fantàstic! Quines ganes tinc de veure-les. Home, no són ben bé el que t'esperaves. Ah, Timmy, vine a ensenyar al pare les notes que t'han posat. Hola, pare! Em sap greu, però no puc ensenyar les notes. L'Espurna se les ha menjat. No t'hi amoïnis, Timmy. Ja ho faràs més bé el trimestre que ve. L'important és que t'hi has esforçat. Ei, on és la nostra filla, l'Oni? Deixeu-me en pau! No! Amor meu, arribarà de la platja en qualsevol moment. Ah, No vull! Hola. Oh, gràcies. què és això, joveneta? Em sembla que en diuen vestit de bany, pare. No. Un mocador és el que sembla. Vés-te a vestir immediatament. Et vaig a buscar el barnús. Més val que me'n vagi a dalt i em canviï. Esclar que també em podria canviar aquí mateix. I ara, un cop readaptada completament, una família amorosa. Benvinguts a Contacte a l'Acte. Soc en Martin De Carlo. Vam enviar dues putes perquè passessin la nit amb tres paios i ara els tenim aquí perquè ens expliquin els detalls llefiscosos. Anem a conèixer els nois afortunats! Nois! Contacte a l'acte. Aquest és en Músculs, excriminal i culturista. I en Jack és propietari d'un restaurant. Està molt bé, Jack. Doncs la veritat és que és de la meva mare, però dic a totes les noies que és meu. I aquest és en Donald, un alcohòlic sense feina. I ara les bandarres d'aquesta setmana, Cindy! Amb una gran és.
I la Bambi, segur que fas anar de cul amb els nois, eh? Home, si no els fa res portar banyes! Uau! Anem a veure quina de les dues és la bandarra perfecta. Nois, quina de les dues mosses va dir m'ho faré amb tots tres si no em feu quedar malament a la tele? La Bambi! Un moment, té una explicació. Mireu, havíem quedat de trobar-nos en un bar, però com que estava molt nerviosa, vaig començar a beure i vaig fer unes 8 revolcades. Vaig quedar feta pols, o sigui que potser sí que ho vaig dir, però no ho vaig fer. Sí que ho va fer, sí! Moltes gràcies, bacamolls. Hola, mama, per molts anys. Ostres, com m'hauria agradat! Aviam, quina bandarra va dir? No s'hi val a malgastar, deixa'm-el tastar. La Cindy! Ei, nois, teniu... Ostres, que n'ets de porca. I jo, tu ets la porca. Un moment, quin és el problema? Doncs fèiem un pastís i ens vam començar a barallar per veure qui lleparia la cullera. Ho sento, però que són bons els nostres guionistes per fer que coses avorrides i normals semblin d'allò més porques i estimulants. Sí! Nois, quina de les dues bandarres és més probable que porti un condó als cabells? La Bambi! Mireu, té una explicació, d'acord? Sabeu quan conduïu dos pollats i us para un poli i l'heu de convèncer perquè no us posi una multa sense butxaques, m'enteneu? Per això vaig començar a portar sempre un condó als cabells. Fins ara no m'han posat mai cap multa. Bandarres, bandarretes, a veure, quina de vosaltres seria més capaç de rebaixar-se davant de les càmeres de tot el país i parlar dels detalls íntims de la seva vida sexual? Ja! Imbècil, si ja ho esteu fent ara! De debò! Que Hola, Cookie! M'has trobat a faltar avui? Ets tan bon millor, tan bon millor! Vine aquí, corre, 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 vine! No, Cookie, no! Hola, Buster. Has passat una bona nit? Tinc un osset per tu. Buster, no! Ei, em sembla que et fa falta una mica de paper de diari, oi, orelletes? Veniu, nois! I no mengeu molt de pressa. La venjança dels animals, basada en un fet real, ben aviat al vostre cinema. Classificada S per salvatge.